us ensenyaré com se despatxa i com se ven sabatetes. I l'Ivan i l'Àlex m'ajudaran, que sí? Vinga, ajudeu-me com ho vam fer, Bé, però vosaltres heu de vindre a comprar, Haureu de venir a comprar. Haureu de venir a comprar. Però com se ficaven? A veure, com se ficaven? Però ajudeu-me a ficar-les, que si no els nens no els veuen. Claro. Ivan, com ho teníem preparat, Àlex? Vinga. Ara... Ara, els vostres companys hauran de venir a comprar. Hauran de venir a comprar les sabatetes, perquè si no venen a comprar les sabatetes no podem despatxar. No, això és perquè els nens que vinen a comprar, després quan marxarà la mare els donarà. Sí? Perquè compren les sabatetes i a tots. Ara us donarem els diners. Vinga. Vinga, ara donarem els diners, m'ajudareu? No, encara no, carinyo. Després quan vinguin a comprar. Així, guardarem aquí per quan vinguin a comprar, Sí, quan ho digui la senyoreta. Vale? Ara li donareu els dinerets als nens, un a un, i que vindran a comprar un per un. I vindran a comprar un per cada un. Espera, No veig l'Albert. On és l'Albert? Ha vingut. Aquí. Vinga, ja els podem guardar així que anirem a comprar. Però no, la Dolors, la mama de l'Ivan i de l'Àlex ens dirà qui comença. Vinga. Vinga, començarem. Espera, començarem per l'Àlex Egea. A veure. L'Àlex Egea, què volia l'Àlex Egea? Què volies unes sabatetes? Per algun cosiner, potser? O per tu? Per en qui les volies? Per en qui les volies, les sabatetes? Per tu? Què et sembla? Aquesta està per casa o aquesta és per anar per l'aigua? Quines volies? Quines volies, Àlex? Anar per l'aigua? Vinga, espera, que li ficarem en una caixeta, Ivan. Sí. Aquí me n'havíem deixat una, Espera. Mira, que les ficarem aquí a la caixeta. Dóna-li tu, amb una bossa. Vinga, 20 euros. Molt bé, gràcies. Adéu. Ara el Roger. A veure, què volies? Quines vols? Per tu, aquestes per estar per casa? Doncs vinga, li fiques en una caixeta. No, potser només n'hi vol una, que sí? Només n'hi vol una? Què vols? Si té més, vale? Sí, si té més, vale? En té més, val? Gràcies. Que volies unes sabatetes? Quines vols? A veure.
Veus que bona pagadora? Mira, tu el pròxim, Aquí ja està. Vinga, adeu, fins demà, gràcies. Ara la Guiomar. Has de preguntar a l'Ivan com les sabatetes vol. Aquestes vol? Ara, Àlex, què et sembla si li fica l'Ivan? Ara ho faig jo. Aquestes quadres, tot el rato. Ara li fica l'Ivan, què et sembla, ara? Fica jo, sí? Després, una vegada cada un. Jo, caben totes. Què? Caben totes. Però no se li deixa tan de pressa. Vinga, dona-li a la Guiomar. Dona-li a la Guiomar. Molt bé, 20 euros. Hola, molt bé. I ara, a la Luna. Vinga, a veure la Luna. Aquesta és de color blau? Mira que bé. Espera't, que a la Lola li ficarem en una bossa. Vinga, li fiques un. Vinga, 5 euros, Lola. Que pagues? Gràcies. Dona-li a la Lola les sabatetes. Joel, ara què passarà? Quines vols? A veure, Joel. Les d'aigua. Espera. Doncs ara em penso que se m'han acabat. A veure, espera. A veure. Dile que vinga demà. Escolta, què li sembla si ve demà? No? Les vols avui? Però és que demà en tindré més. I en tindré unes de molt xules de l'Spiderman. Joel, Unes de l'Spiderman. Joel, t'esperes un momentet i ja serem demà. Saps el que farem? N'anirem a buscar unes i et trucaré per telèfon. Què et sembla? Perquè les vinguis a buscar, vale? No, que vols d'aigua. De quina estona? T'ho dic, vale? Vinga. Joel, què volies? Aquesta és l'aigua. Ja t'ho miren bé, No. Ivan, torna'ls dir. Dona'ls els bitllets, dona'ls-hi. Dona-los que encara no han acabat. Encara no han comprat. Què va? Àlex, Ivan, veniu aquí, sisplau. No es diu ara? A veure. Vols engreixetes, Joel? Sí? Lluc. No, estàs aquí. Ara, vinga. Dona-li, Ivan, i dones tu. Vinga, aneu. T'ha de pagar si no m'han deixat marxar, Molt bé, aneu, vine. Ara, adéu. Espera la neu. A veure, tu és bona neu. No s'ha d'anar tan de pressa. A veure, neu. Hola, neu. Què volies? Aquestes? Les sabatetes de l'Spiderman. Gràcies, Ara l'Anna. Hola, Anna. Ivan, pots fer per favor ajudar-me? Ivan, quines vol, Anna? Aquesta de color blau? Vinga, li dones tu, Àlex? Vinga, fins a la caixera. Molt bé. Gràcies, Adélia, bon dia. Ara, Marc. Marc, quines vol? Hola, Marc. Ai, aquestes estan xules.
Què, Ivan? Agafa els dinerets, que m'ha pagat el Ramon. Fica'ls al calaix. Gràcies, adeu, bon dia. A veure, l'Albert. Hola, Albert. Quines volies? Aquestes? Ara potser li toca l'Àlex, què et sembla? Bueno, tu obres la caixa i tu les fiques dintre, vinga. Vinga. Ara demana els dinerets a l'Albert. Gràcies, bon dia, adeu. Dóna-li a l'Albert. Després, quan m'ho digui la senyora. Aquí són 20 euros. 20 euros? Sí, perquè si compreu sabatetes i no me doneu dinerets, Qui vol vindre? ara, qui vindrà ara? Vol venir? A què és el Martí. No n'hi ha vingut a comprar. Martí, quines sabates voldria? Aquestes? No, però vol a veure en la caixeta, Ivan. Ah, mira, aquestes d'aquí. O aquestes? Aquestes? Ah, així ja està.